Diuen que ho fan tots junts, no sabem si anar al lavabo també, ja ho aclariran, però anem a comprovar una mica el nivell de coneixement que tenen l'un de l'altre. Senyor Rufián, completi aquesta frase del senyor Tardà. Vamos a darles una... Lección. No, la resposta correcta era vamos a darles una patada en el culo democráticamente. Vale, i senyor Tardà, completi la frase. Ciudadanos, ¿es esa derecha? Sí, ara no me'n recordo, però sé que quan ho diràs diré que sí. No me'n recordo. És esa derecha cool 2.0 barnizada, vale, sí, en la senda, sí, senyor, en la senda, sí, del PP. Sí, senyor, sí, senyor. Sí, senyor. I per acabar, una aposta. Què fareu si guanyeu les eleccions? Jo afeitar-me, com l'altra campanya. Jo sentir una gran alegria. De fet, tot l'altre és absolutament secundari. Ni anar caminant a Montserrat, ni... No, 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 no. Una gran alegria. No, home, faré alguna cosa. Ni afaitar-se el bigoti. No, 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 no. Vaja, ho celebraré, eh? Ho celebraré, però a més allò en la intimitat. Doncs res, ja veieu que no era tan greu. Moltes no, gràcies. No, la veritat és que esperava més a tu, eh? Sí, ja, ja. Jo sí, també sí, demanava. T'estàs estovant. Sí, eh? Bueno, si voleu podem seguir, eh? T'estàs estovant. Bueno, per donar-vos una oportunitat, ja que us queixàveu que... A la roda de premsa es venjarà moltíssim. Gràcies.